Ens trobem en la primera entrevista en Banyeres de Mariola per a la Vall Digital. Així Jordi Albero Blanquet, fester de la fila de Moros Vells des de que va néixer, per a veure quina és la seva opinió sobre la suspensió de les festes de Banyeres de Mariola per segon any consecutiu. Bon dia, Jordi. Bon dia, carinyo. Tot bé? Tot bé, sí. Si vols, soc moro vell perquè els dos abuelos meus eren moros vells també. De família festera? De família festera de tota la vida, sí. I jo fa, no sé exactament, però no sé, ja fa 40 i pico d'anys que soc fester. De pago. De xicón també sia, perquè el meu germà era fester i entonces no n'hi havia molt de problema. I sia, de moro, perquè el meu germà era moro també. Molt bé. Fester de solera. Bueno, solera, sí. Això diuen. Estàs d'acord en la suspensió de les festes per segon any consecutiu? Sí, per supost. Perquè, entre altres coses, jo he sigut un dels que han estat malalts per el Covid i, no és que siga, però vaig estar un mes en l'hospital, en la UCI, i crec que és superconvenient no fer les festes per el problema que tenim, i inclús dir que farem festes quan estiguem la majoria d'espanyols vacunats. Jo crec que continuarem a fer festes, però crec que no seran mai les festes com eren anteriorment, perquè per almenys en els moros, que en som tants, que no cabem, que tenim que estar molt apretats per dinar, per sopar, per aquestes coses, no sé com es farà, però jo crec que les festes no seran iguals, però que enguany no fer-les ho veig super el que toca. Creus que ha canviat la teua visió respecte a fer les festes o no després de la teua experiència amb l'enfermetat? No, perquè jo me'n recorde que l'any passat mos va quedar, jo també he sigut president de la comparsa, i l'any passat, quan faltava una setmana i pico per l'entraeta, que tu també estaves, que eres de les capitans dels moros, no va ser quan mos va quedar per preguntar a tots els expresidents una espècie d'ajuda que què opinaven sobre no celebrar l'entraeta. Entonces només pensàvem en l'entraeta. Me'n recorde que després diem, i si després ens deixem fer-la, el dia antes de festes o 2 dies antes de festes farem l'entraeta encara que sigui en 3 setmanes. O sigui, si entonces ja pensàvem, la immensa majoria dels antics presidents, que no devíem de fer l'entraeta en aquell moment, perquè, clar, teníem que estar, som 500 i pico, de la música, més els convidats, són 600 persones, jo considero que continuo pensant que enguany les festes no es deuen de fer. No sé si es podria fer, que no sé com dir, a veure, una ofrendeta, però una ofrendeta, no sé com dir, els capitans o els representants on no n'hi ha capità, diguem, els representants, com si foren els capitans, podria fer. Però, clar, el problema no són els capitans que van a fer l'ofrenda, sinó la gent que voldríem estar veient els capitans pujar. I ja tenim el problema de que no podem estar tantíssima gent junta, perquè, clar, la missa es farà, suposo que la missa es farà en el seu marge de gent, en el que marque... Parlant d'aquest aspecte, veus convenient o correcte que només es facin els actes religiosos, però que no es puga fer ningú altre acte que va més enllà de la part religiosa? A veure, és que els actes religiosos, diguem, com és un puesto, com és la iglesia, on sí que es pot dir, a veure, per favor, a partir d'ara no s'entra ningú més, com es va fer en la relíquia, per exemple, que es va fer la missa de la relíquia. Qui va anar a la missa de la relíquia? Els presidents de les comparses, els capitans que tenien, no me'n recordo molt bé ara, però n'hi havia un número de gent i els altres, escolta, sentint-ho molt, no podeu anar. Ahir es pot anar. Quin acte més es podria fer que no es fora massificat? Però és que què vols? Disparem.
ja que disparen pocs. Pues jo sí, des del meu punt de vista, jo ho veig com una de les coses que sí que es podria fer per el que significa anar a disparar al cementeri l'últim dia, i que igual que ahí no t'has de llevar la mascareta, pots guardar distància i guarden distàncies. L'ordre d'uns i altres, jo penso que sí seria sí, perquè a més és un acte en el que no sé per què, però cada volta n'hi ha menys festers que disparen. Podria ser l'acte del cementeri, no disparar per qualsevol lloc, sinó l'acte del cementeri, diguem, que seria el més representatiu. El més sentit, el que també és únic de la nostra població. L'únic que passa que això podria ser un bon impàs. El problema estarà en l'Ajuntament, que tindria que demanar la pólvora i tal, perquè, clar, oficialment ningú tenim pólvora en casa. Entonces, si no mos porten pólvora des de fora... Bueno, jo, si es fera, jo seria uno dels que aniria a disparar, perquè tu ja ho saps, que jo... Sí, per supost. Tinc que disparar de tota la vida. Jo crec que seria un acte molt únic i és això, el millor. Ara igual, de cara que ja estem molt pròxims, és un poc difícil de gestionar, però si ho haguérem pensat en antelació, haguera sigut una bona opció, perquè, clar, el de més, l'entrada no es pot fer, el passacarrer no es pot fer, no té marge per fer-ho. Totalment d'acord. Des del punt de vista sanitari està clar que és obvi que la suspensió de les festes és la millor idea que s'ha pogut prendre, però des del punt de vista econòmic, quina és la teva opinió? Des del punt de vista econòmic, bueno, jo què sé, en Banyeres no crec que siga un quebranto molt gran, perquè si ho penses, els únics bars que funcionen que diguem, en els dies de festa estan plens són els de la zona centro, de la zona de Carrer La Creu, però on passa la festa. Clar, però... Perquè els bars dels altres puestos pràcticament tanquen, perquè allí no va ningú. Perquè al anar la gent als masets, on hi ha menjar i beguda contínuament, per un altre costat, quins altres... La festa mou també... Pues sí, la tela, la roba de les persones, que es compren roba nova. Però jo, les pobres tendes, i a molts bars, jo a voltes ho pensem en casa, i ho comentem i diem, pobres persones porten un any sense vendre, perquè clar, si tu no ixes, no tens opció d'eixir a ningun lloc, dius, bueno, per què tinc que comprar-me... Per supost. I això encara, però empreses que es dediquen únicament al vestuari fester, aquesta gent porta un any sense treure res, això no veuen ni les pipes, això està clar. Igual que les bandes també. Les bandes de música, doncs el mateix, sense guanyar-se res. Els pagaments segueixen estant sense que hi hagi... I serà el problema, que no haurien d'existir aquests pagaments, però bueno, això és un problema que nosaltres no podem solucionar molt ràpidament. Des del punt de vista social? Des del punt de vista social, el dia que ens deixen eixir a fer festa, perquè estem tota la gent, portem un any entre confinament severo del tot i el confinament que ara no era un confinament severo, però pràcticament és el mateix, perquè els bars, diguem, per la gent que li agraden els bars, fins la setmana passada estaven tancats. Però és que la gent diu, bueno, i on anem? Si no podem eixir, no deixen que en les cases... A veure, jo tinc 2 filles i 4 nets, i oficialment no poden ni vindre a veure-mos els meus nets o les meves filles, perquè sols volen que siguin els 2 de casa. Entonces, a on te'n vas? La gent... Jo no dic que tinguen mal el cap, però la gent està molt farta, molt cremar, i això que a Cinc Banyeres encara vivim en un poble que eixim a passejar, tenim el camp, molt fàcilment a qualsevol lloc, per on visca qualsevol, estem, i això encara dona un respiro, que no és una gran ciutat en la que sols està que l'asfalt i l'asfalt, però socialment ja no si la festa ens fa falta per poder eixir, per poder ajuntar-se, per poder abraçar-se inclús, és a dir, tu saps que en festes a lo millor persones que en tot l'any per la faena, perquè cada un va al seu ritme, no mos veiem,
mos veiem en festes i com si fórem germans, quan mos han vist de festes en festes. Un motiu d'unió. És un motiu, i el himne de Banyeres, en això Modesto ho va fer molt bé, és una unió molt ben fet, molt important per nosaltres, sí. Ens faria falta. Què implica per a tu no poder vestir-te de Morovell un any més? Pues és una baixada molt gran. L'únic que passa que, diguem, ja comences a ser major i clar, diguem, ho entens un poc, no sé si ho entenc, però diguem, m'aguanta més a lo millor que la gent jove que vol la festa per, no sé, nosaltres en la nostra edat, sí, bé, n'hi ha que anar a sopar i tot això, però ja quan es fan les 12 i mitja, a la 1, ja un se'n va a casa. Nosaltres, diguem, sentim un poc més el que és festa, a veure, no vull dir més que la gent jove, però la vivim un poc diferent, no? Perquè, sí. A nivell de festa, d'actes... D'actes, anem a tots, perquè nosaltres som des que anem a tot. I a dir, inclús a disparar, el Barran Fondo, a mi m'ha agradat de tota la vida. Des que vaig poder comprar l'arcabús, tota la vida així de disparar, menys els anys de luto, no? Entonces, clar, es fastidia molt perquè dius, si en la meva vida crec que han sigut 2 anys, és que no així des que vaig a començar a eixir, diguem, han sigut 2 anys, i ara ja porten, seran 2 anys també, és 2 anys més de luto. És fort, és molt fort, però, no sé, la vellea ja, o ser més majors, ja ho mires d'una altra perspectiva, dius, a veure, no tenim més remei, us aguantem un poc més, però crec. quin és el sentiment que et produeix? Pues l'any passat plorar. L'any passat era tristesa... Però plorar, de veres, perquè som majors, és de veres, però el dia a l'entrar, l'ofrena, el dia de Sant Jordi, els dies de trons ja, quizás menys, però el dia al cementeri, pues, a veure... Al final les festes són... Vaig plorar el poquetet, però vaig plorar. Per què tenim que dir mentires? Així no és, sí. Enguany, llevat que ja tots teníem assumit que no. Era el més convenient, tu creus que aquests dies et tornarà aquest sentiment de... Sí, segur. Perquè jo me'n recordo la primera volta que no vaig poder eixir, va ser quan va morir mon pare, em vaig quedar a Engranar, en el poblet on estava jo treballant de mestre, i me'n recordo que anava mirant el rellotge en classe, mira, ara és esta hora, ara estaran fent l'ofrenda, ara estarem dinant, ara ja estan a punt d'eixir els cristians. Anaves pensant contínuament en lo teu, perquè jo què sé, és que ho has viscut de tota la vida, igual que tu en ta casa, ho hem viscut des que érem xicotets. Jo també nosaltres vivíem en el carrer La Creu. I entonces el dia de trons, el primer dia per la vesprà, quan pugen per el carrer La Creu, la porta de ma casa estava oberta, era quan s'entrava fent una copeta, un algo. A l'hora de la Diana, els meus germans majors, que baixa la Diana, Jorge, alça de pressa corrents, que se n'anem a la plaça. Doncs jo des de ben xicotet he vist les dianes en la plaça i tot això va creant una amalgama. Ma mare, mira, l'abuelo, mon pare era Morovell, li va passar això, tal. El pare del papa també va... Jo què sé, no és que siguem, però portes la festa molt clavada dins de tu. Després ha tingut molta sort, la meva dona m'ho ha acompanyat també, les 2 filles s'han fet morros velles, han eixit a disparar en companyia meva des que tenien, pues la major eixia quan tenia 5 o 6 anys. Li van regalar un arcabús per la comunió perquè ja volia disparar ella soles. Entonces, ja no és que siga jo soles, és que les meves filles, els meus nets, tots han eixit festers, els gendres, jo què sé. La festa... Sí, la festa al final és molt fort, el sentiment és de tot. Tant
quan és pa bo, perquè eixim de festes, com quan mos tenim que amarrar. Sí, és molt problemàtic. Totalment d'acord. En Banyeres, quan va passar tot això, ens vam quedar a meitat cicle fester, perquè tenim la relíquia i les festes. Com creus que s'hauria d'actuar cap a les juntes que porten, que hagueren tingut que canviar l'any passat i no van poder, o com penses que s'hauria de fer el canvi de capitanies? Pues no ho sé, no ho sé, si vols que digui la veritat, jo ho he pensat, les juntes no li veig problema, perquè les juntes, a veure, la nostra junta pues, no ha fet faena entre cometes, no ha tingut que complir i tal i qual, però escolta, l'any que ve, que teòricament sí que hauríem de poder fer festes, pues, les persones l'any que ve acaben, es fan les eleccions de president nou i tota la pesca, suposa que es podrà fer. Les de juntes no li veig més problema, més quixe. Pues bueno, que han estat ahí en un interregno durant 3 anys, bueno, pues bé. Lo dels capitans sí que ho veig problemàtic. Problemàtic, a veure, si anem com anem, quizás en la relíquia es poguera fer festa. No sé com, però quizás es poguera fer festa. Claro, els capitans ja vau eixir en la relíquia. Jo pense, dins de lo meu, que els capitans deuen de tornar a eixir com si fora la primera relíquia seua i a festes, pues festes, si la vida va com hauria d'anar i ve la vacunació i mos deixen, perquè si no que fem, trenquem, no tenim capità en la relíquia i després sí que tenim en festes. En altres poblacions això no suposa un problema perquè o bé els que estaven segueixen estant perquè no han arribat a fer les festes, o bé com en Bocairent, que havien acabat el cicle fester, ells no tenen problema perquè comença el nou i el nou... Ja està, sí, a més, ells no tenen la relíquia, que és diguem, el nostre... Però jo penso que els capitans poden eixir altra volta, de capitans, i, escolta, ja que has estat ahí 2 anys sense poder eixir, pues tens el premi, diguem, de fer 2 relíquies i un... que no siguis sols capità per la problemàtica de no eixir. Bueno, pues bé, per la problemàtica de no eixir, però mira, ha fet 2 relíquies i unes festes. Pues escolta, tampoc seria ningú... Jo, el meu xicot de pensar seria això, que feren la relíquia i després, si es poguera fer la relíquia, claro, si no es pot fer, pues ja no estem parlant de res. Normal. Què penses que implica per al poble de Banyeres no poder celebrar les festes en honor a Sant Jordi? Pues, si ho pense l'any passat, suposo que com a tots, en aquests dies, si te'n recordes, enviaven vídeos de gent vestida des dels balcons, els pisos ixos que tenen el pati interior, tot el pati, tots vestits en les banderetes. És el que diem, és que si nosaltres pensem que en Banyeres eren 7.000 i pico, per 7.000 persones, diguem, que n'hi ha 2.000 i pico de festers, la proporció és enorme, és molt gran. Bé, que n'hi hagi una quantitat de festers que sols senten la festa per la diversió, correcte, perquè això és qüestió de l'edat, però n'hi ha un sentiment molt gran de la festa en tot el poble de Banyeres. Entonces, clar, jo penso, si a mi em va fastidiar un amuntonant, el no festa, el no poder, el pensar en vosaltres, en els capitans de les altres filades. Diguem, cada un pensa un poc més en els més pròxims, això també és així. En tot el... I després veies que t'enviaven un vídeo en tal casa, en tal carrer, en l'altre, els xirimiters han començat a tocar i han fet els músics, han fet un... Jo què sé, es veia que el poble tenia unes ganes de celebració de festes i en la forma com es va poder muntar i cada un, les imaginacions de cada un, però va participar un amuntonat de gent en aquestes coses. Jo penso que el poble, i més ara, que ja portem més temps encara que
que ara s'han donat compte del Covid, el roïn que és i la quantitat de morts que han hagut i de malalts i... Sí, perquè possiblement l'any passat que van confinar no arribàvem a ser conscients de la magnitud que era. Veiem una cosa com diem, bueno, serà de veres perquè farà falta, perquè en Itàlia està passant això i en Xina ha passat i farà falta, però no ho veiem. Perquè entonces diem, si n'hi ha 5 malalts, recorda que sabíem 5 malalts que eren, claro. Ara quan ho penses, jo no sé, molts n'hi ha en total, però han sigut una muntonada de gent malalta. Sí, crec que han passat el 10% de la població. Claro, el que més i el que menys, i el que no ha estat malalt ha sigut un familiar o un conegut, una persona pròxima, sí que és de veres que han hagut molts asimptomàtics que pràcticament no s'han donat compte de quan han passat, però és que han tingut que s'ha tingut que hospitalitzar, que s'ha tingut que fer. La gent, jo crec que s'ha de donar compte de que això és molt més terrible del que pensàvem que seria. Sí. Creus que serà aquest l'últim any en què no tinguem festes? Jo tinc l'esperança. Jo des del primer dia que quan van començar a parlar de les vacunes i lo ràpid que anaven, tinc l'esperança des del primer dia de que si la gent es vacuna a muntó, que estan tardant molt en vacunar, estan tardant molt, però jo què sé, nosaltres no sabem, però bé, jo pense que sí, jo pense que si la vacuna és efectiva, perquè, clar, totes les vacunes, totes les medicacions, a tots no li senten igual. Estem cansats d'anar al metge que es donen unes pastilletes per no sé el què, i al dia següent tornes i dius, mira, és que això està fent-me, no sé, mal de cap o no sé quantos, pum, te les canvia i les altres són les que funcionen. Ara, les vacunes no són un milagre, són una medicació que és per lo que és i que a algú li pot sentar mal la vacuna. Pues sí, claro, és possible que a algú li sente mal, però si mos vacunem tots, jo pense que sí que tornarem, ja dic, no sabem com ho farem, però tornarem a fer-ne. Bueno, pues això era tot. Moltíssimes gràcies. Pues bé, si ja no tens més preguntes, pues acabem. Moltes gràcies. I tanquem el quiosco i gràcies a tu per voler... Que siga l'últim any que mos passe. L'any que ve tornarà a vindre a preguntar-me, diem, ara hi ha festes en què? En la carrossa o en lo que siga. Moltes gràcies. Vinga. Molt bé, carinyo.